i volem sempre caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no ens mena cap bandera que no es digui llibertat, la llibertat de vida plena que és llibertat dels meus companys. I volem ser per caminar i caminem per poder ser. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. I no sabem himnes triomfals ni marcar el pas del vencedor, que si la lluita és sagnant serà amb vergonya de la sang. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà. Seran inútils les cadenes d'un poder sempre esclavitzant, quan és la vida mateixa que ens obliga a cada pas. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar.
llibertat i presos polítics. Aquesta crida a posar els fills de Catalunya per reclamar des d'aquí la llibertat de tots els nostres represaliats. I avui, des del Centre del Canigó, fem a Catalunya emblemàtic per la nostra cultura. Volem la llibertat dels presos, volem el retorn dels exiliats, volem l'anul·lació de totes les 1.000 causes obertes, més de 1.000 causes obertes, i volem la llibertat per decidir el nostre futur com a poble. Visca la terra i visca la llibertat! Estimadíssims amics i amigues, sou enormes. Gràcies per portar tan amunt aquesta lluita compartida. Caminar és també una bona manera de cohesionar-nos entre nosaltres i amb l'entorn de la natura excepcional. A aquesta hora, des de la cel·la, també he fet cim amb vosaltres, respirant llibertat del Canigó. Segur que ara mateix bufa un bon vent, s'equivoca. Aquest cim té una significació molt especial, tant a nivell personal com col·lectiu. Avui m'heu fet especialment content. Convicció, fortalesa i cap clar, per un futur d'esperança, com l'actitud que us empeny a renovar la flama dels països catalans cada nou solstici. Saber-nos acompanyats ens ha fet sentir serens tot aquest any i ens fa estar especialment forts pels dies que vindran. Defensarem que tenim tot el dret a ser i no defallirem. Tants anys compartint pics també ens han estat útils a la presó. Fent ruta apreníem a pensar i a gaudir d'un entorn extraordinari. Enteníem el sentit de cada passa. Com avui, a les presons no hi ha por. Reivindiquem cadascuna de les nostres accions, perquè només volem arribar al desig col·lectiu de construir una societat millor per tothom, sense deixar-nos a ningú pel camí, com la solidaritat indestriable de la muntanya. Tot el que hem recorregut ens servirà perquè ha de venir. Per això el judici serà un punt d'inflexió en el camí cap a la república i estarem preparats. Aquesta lluita és justa i noble, perquè també és la lluita de la llibertat del conjunt dels pobles del món. Una abraçada infinita, amb estima, coratge i sempre endavant. Jordi Cuixart, president Òmnium Cultural, presó de Lledoners, 10 d'octubre del 2018. Tornarà a ser rica i plena, en darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals, ara segadors. És hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben les eines. Bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals, que tremoli l'enemic. En veient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or, quan convessa i en cadenes. Bon cop de fals, defensors de la terra. Bon cop de fals. Visca Catalunya! Lliure! Visca Catalunya! Lliure!